l'acte més important de tota la festa. És el dia de la patrona de la Pobla i la processó congrega centenars de veïns al carrer, tant participant directament com de públic. En esta celebració és costum la participació de diferents col·lectius festers del poble, com les Doloroses, les Comissions de Falla i les Corts d'Honor i Falleres Majors de la Pobla de l'any 2013, amb Yasmina i Maria Amparo. És un dia molt especial per als fides del Rosari, però especialment per a les regines de les festes que veuen com els dies que porten tot l'any preparant anaven consumint-se, de manera molt especial per a la regina major Imma Bonaventura. La festa està molt bé, ha sigut uns dies inolvidables perquè he estat amb totes les meves amigues i ha sigut una gran amistat i damunt tenen el clavari major que m'acompanya molt bé en tot moment i encara que estàvem un poc cansades mai hem paregut així, sempre hem intentat mostrar un somriure i molta il·lusió d'haver sigut regina major d'aquest any. Darrere de totes elles desfilaven els màxims responsables de la primera caseta. Per als clavaris és el gran dia, tot un any de dur treball per tal de que tot siga perfecte. Tot un èxit assegut i el que intentem és que aquesta festa perdure perquè és la nostra patrona, la patrona de tots els de la Pobla i patrona proclamar per Joan XXIII, Verge del Rosari, patrona de Ventas de Vallbona, la Pobla de Vallbona. Darrere de la Mare de Déu, portada pels quintos de l'any 94, el rector de la parròquia i, junta a ell, alcaldes i regidors de pobles veïns de la comarca, que volgueren estar en este dia tan important a les festes patronals. Enguany, acompanyant a l'alcaldessa, va acudir la secretària autonòmica Assumpción Quinzà i el conseller de Governació Serafín Castellano. A viure la festa, no?, que sempre és molt emotiva, i a més, bueno, com a veí que soc de la Pobla, no?, i en aquest sentit, pues, la veritat és que és una satisfacció i sempre que pugui així estaré acompanyant a tots els veïns de la Pobla. La processó la tancava els músics de la Corporació Musical. Com és costum, no han faltat a cap acte de les festes. En arribar a l'encreuament de Poeta Llorent amb Verge del Rosari, els quintos giren l'anda cap a la gent i d'esta manera la imatge de la patrona entra a l'església de cara al poble. Una vegada la Mare de Déu dins, la coral interpreta els goigs. Les festes estaven a punt d'acomiadar-se, però encara quedava l'última cita del programa, el castell de focs d'artifici. Tots al parc municipal per a gaudir de la mascleta nocturna que Vicente Caballer havia preparat. Era de nit, però el cel de la Pobla es feia de dia per acomiadar les festes de 2012.